Amor. Una paraula de 4 lletres, 2 síl·labes i un significat únic. Inclinació o afecció viva envers una persona o cosa. Però l'amor també són poemes, cançons, whatsapps a les 3 de la matinada i notes de veu massa llargues. I avui estic amb algú que ens ha robat el cor a les xarxes i també als escenaris. Julien, com estàs? Molt bé, molt content de ser aquí. Gràcies. Merci a tu per venir. La meva primera pregunta és, què és l'amor per tu? Ostres. Que difícil contestar-ho. Potser com que no sé contestar-ho fàcilment, per això he fet cançons que totes parlin d'amor i desamor, perquè entre unes i altres acabo trobant potser algun significat. La resposta és que no t'ho sé dir. L'amor t'ajuda a tu per escriure? I tant, sí, m'ajuda molt. De fet, normalment escric des d'un lloc molt més imaginari, no? I no parlant de l'experiència, sinó com més dibuixant doncs, històries o coses que potser venen inspiració doncs, de coses que no sé, des d'una pel·lícula fins a altres cançons que has escoltat, històries que t'han explicat, no tant des de l'experiència personal, però és cert que justament una de les últimes cançons que vaig publicar sí que naixia d'aquesta veritat i potser per primer cop, diguéssim, que m'he despullat emocionalment parlant d'amor des d'un punt molt més vulnerable, o sigui que sí. T'anava a preguntar sobre el factor creatiu, en el teu cas de composar, perquè primer potser hem de tirar un pèl enrere. Alguns vam tenir la sort de conèixer-te al programa Un Happy Day amb Increscendo. Ostres, sí. Però també hi ha molta gent que també t'ha conegut a través de les xarxes socials en aquell moment en què creaves cançons a partir de lletres, de gèneres musicals o de paraules que et deia la gent. M'heu dit que faci una cançó sobre estar solter el dia de Sant Jordi en l'estil d'Oques Grasses. Sonaria així. És tan bonic veure la gent enamorada passejar i comprar-se roses, llibres i petons per esmorzar. Llavors em preguntava si has notat diferència entre composar aquest tipus de cançons i aquestes que són teves. Sí, totalment. De fet, clar, el moment que vaig començar a les xarxes a fer aquest tipus de contingut, no? Creatiu i tal, hi ha una cosa que em va anar molt bé perquè va ser com un entrenament creatiu, realment, no? Clar. Jo el que feia era imitar estils musicals d'altres artistes, per tant, agafar com ho faria Catarres, com ho faria Charango, Manel, no sé, Oques Grasses, Love of Lesbian. I, tot i que la lletra era meva, la música era meva, l'estil era d'un altre. Per tant, en el moment en què fas l'aventura d'intentar imitar, vas amb una protecció. És a dir, tens el repte de fer-ho com l'altre artista, però tens la protecció de que no t'estàs exposant tu de com faries tu les coses. Però és cert que em va ajudar molt a entrenar-me a l'hora d'escriure lletres amb molta rapidesa i per publicar doncs, vídeos de forma freqüent, a produir a casa amb les eines que tenia i els programes que tenia, doncs, fer la producció musical des de casa. Però és cert que aquests vídeos van funcionar, de sobte la gent em va començar a seguir, vaig tenir moltes ganes de poder dir que guai que us agradi les meves imitacions o versions, el que sigui, ara vull que sentiu el que surt de dins de veritat, més enllà de la paròdia, més enllà de la imitació. I és cert que el pas de posar-te a fer cançons que surtin realment de dins i que siguin pròpies, al principi em va anar molt ràpid, el primer disc que vaig treure el 22, però és cert que després d'aquell primer disc he trigat molt a treure cançons noves, justament perquè li he agafat molt més respecte a la composició i al fet de publicar una cançó, i m'ha costat molt més triar de dir, ostres, què escric, quin sentit té, qui voldrà escoltar-ho, com ho voldran escoltar, què em surt de dins, què estic fent perquè em sembla divertit i prou, o què estic fent perquè ho sento de veritat. Llavors, al moment de compondre per mi mateix, està plegat d'inseguretats i de dubtes que algunes es transmeten justament a partir de les cançons i neix d'aquí, però hi ha molts cops que pot ser que deixis de crear pel simple fet aquest de la por de com sortirà, de cap a on va tot això. Per tant, sí, molta diferència. Que interessant. Has parlat del disc que vas publicar el 2022, Caiguda de llibre, es diu? Caiguda de llibre, sí. Veus? Destaco 2 cançons d'aquest disc, abans de parlar del teu nou EP. Una és una cançó que bàsicament és com un homenatge a tot aquest llegat o tot aquest conjunt de vídeos que has fet a les xarxes. M'heu dit que faci una cançó tantes vegades que ara no puc dir que no, de tantes coses que no sé quina és millor, i és hora de sortir d'aquesta habitació. Quin sentiment o quina energia li tens en aquesta cançó? Per mi segueix sent la més identitària o identificativa de tota aquella etapa i fins i tot fins a dia d'avui, perquè en realitat, clar, és una cançó que titulada una cançó precisament perquè
parla del fet de compondre i del fet d'escriure a partir de les influències que tenim al voltant. O sigui, concretament la lletra parla molt de les idees que em donaven a través de les xarxes, no? De fer cançons de temàtiques tan diverses i dels reptes creatius i de, doncs, ja que no puc fer una de cadascuna, doncs faig una per totes. Però és una cançó que em segueix acompanyant a la majoria de concerts, que la segueixo celebrant amb el públic perquè també la gent se la sent com una mica himne compartit, no? Al final és una cançó que parla de la gent que m'ha seguit o que m'ha acompanyat en aquest procés, per tant, és el típic que es diu, no és meva, és vostra, però és que té aquesta cosa realment, està escrita com conjuntament i és cert que ara que presento noves cançons i nou espectacle i tot, potser és de les poques cançons prèvies que crec que té sentit que ens segueixin acompanyant, perquè com que parlen justament d'aquest procés de crear i de les inseguretats i de lo divertit que és, i també de treure-li ferro a les coses, de la quotidianitat fins i tot, segueix casant amb una cosa que m'acompanya, que és això, fer cançons per el simple fet de fer cançons. I ja està, i de vegades treure-li ferro justament a l'assumpte. Clar, és molt interessant això. Una altra cançó que voldria destacar-te també de Caiguda Lliure és, si la dic bé, M'he enamorat, es diu la cançó. Sí, correcte. Perquè això ens encaminarà al teu EP, Amor o potser no. Sobre M'he enamorat, ets enamoradís? Soc molt enamoradís, sí. És que a més soc fill de les pel·lícules de Disney i dels musicals, vull dir, com que... Sí, absolut, sí. Absurdament enamoradís. Sí, des de petit a l'escola, me'n recordo quan era petit, que de seguida ja estava fent un dibuix a l'Helena que m'agradava, o sigui, com sí, en tots els clixés del món. Que m'he enamorat de tu i em sento un adolescent. Que m'he enamorat de tu tan fort que no recordo l'últim cop que la vida em feia això. Pot semblar que estic perdut, però m'he enamorat de tu. Tu ets noi de musical, a tu t'agrada. Sí, absolutament, sí. I això crec que també es nota en la teva música i lletres, jo crec. No sé si opines tu que sí. Sí, no era conscient i no ets la primera persona que m'ho diu. I sí, em fa il·lusió també que sigui així. De fet, la majoria de música que consumeixo jo com a oient és de musical, segurament. Més que no pas escoltar segons quins artistes, que també, però la playlist que sento al cotxe o a casa on sigui, hi ha molt de musical i és normal, suposo, que m'inspiri. De fet, i potser estic adelantant alguna que després en parlarem, però l'espectacle que presento, evidentment no és un musical, però sí que té un punt una mica més teatralitzat. Tornant enamorat. Sí, té com aquesta cosa de que, sí, tant de bo algun dia fer un musical, escriure cançons per un musical i que aquesta formi part, m'encantaria. Això seria molt xulo. I ara ja ens endinsem cap al teu EP, Amor o potser no. Una de les cançons que hem pogut conèixer és Et canto, i en aquest cas ja ho has dit a l'inici amb el tema de la creativitat i que potser t'inspires més amb coses que has vist, pel·lícules, històries que t'han explicat, però aquesta pot ser que tingui noms i cognoms i que potser tingui una part més de tu? Aquesta és realment la primera cançó que trec i que és de veritat al 100%. No vol dir que no hi hagi veritat a les altres cançons, entenc-me, quan parlo de qualsevol altre tema també hi pot haver-hi, però és la primera cançó que no estava escrita per ser publicada, que és una cançó que era un regal per a una persona i que portava 3 anys a casa, a les parets de casa, aquella cançó, com una cosa personal, intransferible, no? D'un vincle. I en aquest cas, doncs, aquesta persona em va dir que era massa bonica per quedar-se dins de casa. Em va dir, això ho has de gravar, diguéssim, jo li havia regalat una maqueta de la cançó i li havia cantat el més pur estil musicalero també, amb la guitarra a casa, aquesta cosa que per molta gent seria potser una red flag, però en aquest cas ens va sortir d'aquesta manera, però li va agradar tant que em va dir no, això ho has de gravar, la gent ho has de compartir amb el món. I això ho vaig fer al principi amb vergonya, justament de despullar-me d'aquesta manera, perquè sí que té una cosa molt més acústica, molt més senzilla, molt més tendra, i és una lletra escrita sense pretensions, més enllà de ser honest amb la persona que estimo, i ja està. No voler dir res més que això. I llavors és cert que vam entrar a l'estudi amb l'Arnau Figueres, que és amb qui produeixo la majoria de les meves cançons, i li vaig dir, tinc aquesta cançó que és diferent, que no requereix una superproducció popera, no sé què, no ha de sonar a la ràdio, és una cançó que qui vulgui sentir-la, que la senti, qui se la vulgui fer seva, que se la faci seva, però que quedi com... Dic, aquesta és la maqueta, ha d'anar per aquí. M'imagino unes guitarres, m'imagino no sé què, ostres, posem un violí, posem un cello, una cosa que acompanyi també aquest punt una mica més musical. Sí. I sí, i va néixer des de la transparència absoluta.
Riqui potser ploro perquè amb tu sempre sóc jo. I Riqui potser ploro perquè ets casa, perquè ets vida, perquè ets llàgrima i somriure, perquè ets veu, nit i dia, un esclat de bogeria, et canto a tu. Sí, em sembla preciós, de veritat, la lletra. Moltes gràcies. Sí, enhorabona. Clar, parlaves de que va ser una cançó que vas composar i es va quedar entre quatre parets, després vas portar-la a l'estudi. Més enllà del factor musical, va haver-hi algun canvi a nivell de lletra o alguna cosa, o s'ha mantingut pràcticament igual? Sí, de fet, l'únic que va passar és que vam canviar alguna cosa d'estructura, és a dir, justament això que has llegit ho vam convertir en una mena de tornada que es repeteix 2 vegades, perquè l'Arnau em va dir, ostres, té molta força aquest moment, és cert que jo no volia que fos una cançó típica de tornada, estrofa, no sé què tal, però sí que em va dir, repetim-lo, donant-li després. I també és cert que hi havia una introducció prèvia, com una mena de pre-cançó, que harmònicament també era més lliure i tal, hi havia un parell de frases, un parell de versos, que allò va quedar fora de la nova producció, també perquè que fos una miqueta més curta, perquè al principi durava 5 minuts i pico, i vam dir, bueno, doncs es fa una més curta, i també la màgia de que allò es queda a casa. Hi ha una part de la cançó, petitona, que es queda a casa, amb el que és des d'on va néixer. I llavors la resta ja surt cap a fora. Això la fa especial, vull dir que és bonic saber que hi ha una història i una versió que es queda només a casa, i això és bonic. Parles molt de cançons d'amor, tu tens alguna cançó d'amor preferida o alguna que t'agradi? Sempre dic la mateixa, però és que crec que no caduca mai, i és Your Song d'Elton John. En diria moltes, Can't Help Falling in Love, també de Lesbies i tal, però Your Song crec que és la que m'ha acompanyat des de fa més temps. És potser de les primeres que vaig aprendre a tocar el piano i a cantar, i la vaig conèixer a través del musical Moulin Rouge, abans de conèixer Elton John, vaig conèixer el musical Moulin Rouge, coses de generacions, suposo, i de cop vaig dir, uah, aquesta cançó és increïble, i l'original, però les 1000 versions que hi ha, des de la del musical fins a moltes que se n'han fet, crec que és una cançó que la transformis com la transformis, és increïble, i de fet, si puc, als meus concerts de vegades en canto un fragment, també. Com que la poso allà, dic, és que és massa bona per no fer-la. Si hi ha un piano, ja no diguem, quan hi ha piano de Cuba, dic, s'ha de fer Your Song, sí o sí. Tens tanta red flags que no puc seguir, això s'ha acabat. Ets massa per mi, amb tanta red flags. No tornis aquí, això s'ha acabat. Tens massa verí. I ara ja passem a una cançó que més aviat d'amor és una mica desamor o de trencar aquest amor, que és Red Flags. Aquesta cançó té noms i cognoms? O ha sigut més? No, que va, no. Això segur que no. Jo crec que si mai escric des de l'odi o el rancor, li diré a la gent que m'envolta que m'aturi, perquè no m'agradaria fer-ho així. A part que crec que en tinc poc d'odi i de rancor en general. Per sort, tothom m'ha cuidat bastant a la vida. És cert que és una cançó que, tot i que té aquesta cosa com vitalista, divertida, fins i tot, però va amb punyal, va amb mala hòstia. Però està més pensada com una cançó per regalar aquella amiga que dius, buah, tu no pots seguir amb aquesta persona. Fes-lo. Llavors, com una dedicatòria a terceres persones, com per protegir, va una mica per aquí. M'agrada molt aquest concepte perquè és això, que a vegades amb amistats veus coses que aquesta persona no veu en un punt d'enamorament que dius, ai, com ho faig? Una cançó és ideal, per fer un missatge indirecte. Pot ser heavy, però dir, mira, he escoltat aquesta cançó i a veure si li ressona. Sí, i parlant de red flags, quina és la red flag que tu 100% no pots suportar? Hi ha un tema de com la gent parla als altres, no? I això notes moltíssim. Des de com parles a un cambrer o una cambrera, fins a com parles als teus pares, fins a com parles als amics, el tema aquest del criticar l'esquena. Per mi aquí hi ha unes coses que, no sé, soc una persona molt transparent i necessito que tot això estigui molt en ordre i si hi ha conflictes, doncs abordem-los, parlem-los, però el malparlar algú, el menystenir algú, crec que és com el que de seguida em saltaria. I això a una primera cita es pot veure, molts cops. Això justament estàs prenent un cafè i segons com et venen a atendre i quina mirada fan, això de vegades es veu. I només començant per aquí, però bueno, hi ha tantes de red flags que no s'aguantarien. Sí, no, però aquesta crec que és una universal, hauria de ser-ho, no? No tractar malament la gent, no? Exacte. I que és una cosa, com dius tu, fàcil de detectar. Totalment. Amb una cita, un moment, dius, ui, aquí, i hauries de fugir d'aquí. De la cançó parles d'algunes red flags i jo em pregunto, t'han criticat mai aparcant? Sí, aquesta sí, i de fet també a parella em critica molt aparcant, però he de dir que hi ha com 3 red flags petitones com de mentida, diguéssim, que són criticar aparcant, que no agradi el cacaolat, i contestar els missatges de WhatsApp sense stickers, no? Com
que aquestes entren a la categoria de orange flags petitones que no passa res. Les fortes són les altres, aquestes, diguéssim, que estan més per fer la broma. Per dir, bueno, comences per aquestes que són subtils i després ja et dic les grosses perquè et quedi clar. Clar, que la cançó ja passa, que en algun... O sigui, jugues molt amb aquestes primer i després ja explota, que dius, ui, això ja s'ha de frenar. O sigui, la bandera cada cop es va fent més gran, no? Exacte. I l'altra pregunta és, ets fan del cacaulat? Jo sí que sóc fan de cacaulat. Vale, dic, ara em diràs no. No, sí. Bueno, qualsevol batut de xocolata, o sigui, és igual la marca realment, o sigui, cacaulat boníssim, però mira, si hagués de dir ara mateix el que estic viciat és el de la Granja Armengol. Si algun dia em volen, no sé, donar productes o el que sigui, soc molt fan. Volia parlar-te de la cançó, de Red Flags, o sigui, de la composició i tal, perquè el que has dit tu abans té un punt divertit, juganer, també un ritme com un pop ritmos, però al final acaba sent com més orquestral, més èpic. D'on et neix, en plan, crear-ho així? Volia, o sigui, des del principi volia que fos una cançó una mica més friqui, més esbojarrada, perquè el tema ho és, jo crec, no? I quan parles de Red Flags té aquesta cosa com histriònica fins i tot, però també, sobretot, un tema ja iconogràfic, no? La gran bandera vermella dels Miserables, i vaig dir, això és un himne, això ha de ser un himne. Ha d'acabar precisament com musical i ha d'acabar com una processó, com una marxa, entre marxa nupcial, marxa funerària i processó i Miserables. Llavors té aquesta cosa entren trompetes, entren violins, entren cors, i jo, de fet, al principi pensava, si algun dia faig un macro videoclip ha de ser amb una bandera que sigui com la dels Miserables. I bueno, no he fet ben bé això, però van per aquí els trets. Jo crec que he aconseguit. Jo ets a dir que al final m'ha recordat molt un moment musical. Vull dir que sí. Per això dic que crec que s'impregna una mica això que t'agradin tant els musicals en les teves cançons. Doncs mira, és això, tampoc me n'amago, o sigui que me n'alegro. No, i és guai, jo també sóc així, o sigui que estic amb tu. Hem parlat de Et canto, hem parlat de Red Flags, això forma part d'un EP que es dirà Amor o potser no. Podem escoltar aquestes cançons en directe aviat? De fet, sí, i heu de fer-ho. No només podeu, sinó que heu de fer-ho. Heu de venir el diumenge 14 de juny, que és d'aquí molt poquet, aquí a Barcelona, a la sala Golems, a la Golems Teatre, allà a Joanic, a Gràcia. Que a més tinc moltes ganes perquè presento un nou espectacle i és una mica el que comentava, no només vinc aquí a fer 4 cançons, sinó que tot plegat agafi una mica una dimensió d'escenari, una cosa que també pugui vincular molt les meves xarxes, perquè qui em conegui per les xarxes, que no digui, és que no sé què n'hi d'escoltar, és que només em sé una cançó o dues. No passa res. Farà una experiència diferent, inclús pot ser un punt participatiu, passaran coses. Doncs s'hi ha d'anar el 14 de juny a la sala Golems Teatre, a prop de Joanic, o Joanic mateix. Exacte. I res, per descobrir aquestes cançons en directe, l'únic que abans jo et volia demanar si podríem escoltar-te aquí. Sí? Vinga, fem. Endavant. No diu cap carta astral, cap adena universal, cap predicció de temporal, però veig que al final tens tanta red flags que no puc seguir, això s'ha acabat. Ets massa per mi, amb tanta red flags, no tornis aquí, que això s'ha acabat. Tens massa verí. Tens tanta red flags que no puc seguir, això s'ha acabat. Ets massa per mi, amb tanta red flags, no tornis aquí.